Avui viatgem volant cap a Montfalcó Emmurallat, una població de les Terres de Lleida, de les Oluges, la comarca de la Segarra, declarada bé cultural d'interès nacional. Com veieu, està construïda dalt d'un turó, 600 metres d'alçada. Des d'aquí es veu la vall del Sió i més encara. Històricament va ser un lloc estratègic de vigilància i defensa, especialment durant la Reconquesta. La silueta murallada que té és preciosa. Fa que sigui una entitat singular, una de les viles closes més importants de Catalunya, de les poques que conserva el mur en bon estat. Així, les cases queden protegides per aquest mur, un mur molt alt, 8 metres d'alçada. Les cases, una quinzena, estan construïdes al voltant de la plaça i al mig hi ha una cisterna on conflueixen les teulades dels edificis. Antigament s'aprofitava així l'aigua quan plovia. Destaca l'església romànica. Consagrada a Sant Pere, s'ha reformat al llarg de la història. L'obra més important, al segle XVII-XVIII, que es va construir la torre del campanar. L'absis és també preciós i es va fer aprofitant una torre circular de defensa. Vila closa, com hem dit, o sigui, una població agrupada, protegida per muralles i sense cases ni construccions més enllà dels seus murs. A Montfalcó s'hi entra per una única entrada situada a la banda sud, formada per una doble porta d'arcs adovellats que dona a una plaça central. D'aquesta plaça surten 2 carrers, a banda i banda. El de la dreta té porta a l'església i el de l'esquerra a donar un tomb per tota la muralla i els edificis que hi ha enganxats. És un viatge preciós que et va transportant a molts i molts anys enrere. Com es veu ara, a la falda i als voltants hi ha diverses explotacions agràries i ramaderes que li donen també molt encant i molta vida. El conjunt, com veieu, tot Montfalcó murallat i l'entorn immens que l'envolta és, tal com hem vist i es veu ara des de l'aire un altre cop, espectacular.